La licitació del contracte del bar restaurant de la Federació Obrera s'ha declarat deserta. El motiu, durant el termini concedit, no s'ha presentat cap oferta. El ple ha convocat una nova licitació amb un valor estimat de contracte de quasi 73.000 euros. L'import mínim a oferir pel licitador és de 55.176 euros amb IVA. L'oferta mínima mensual es fixa en 380 euros mensuals per a 10 anys de contracte. Esquerra no està d'acord amb el model del contracte. M'agradaria eh, arrencar el compromís del govern de que si aquesta vegada no surt bé, a la tercera no ho fem igual. I comencem a donar-li una volta més a aquest espai, tipus deixar-li o cedir-li una entitat de la vila sense fany de lucre, eh, buscar d'una manera que sigui un, un filó d'ocupació... Uh, nou, no? és a dir, que l'Ajuntament uh, renunciï, entre cometes, a guanys, si és que n'hi havia, que tampoc ho tinc tot clar, val? Uh, i, i que li doni doncs, doncs, doncs un impuls nou, perquè si no el que ens passa és que l'espai ara mateix és tancat, uh, l'Ajuntament no en treu res, la societat uh, molinenca no en treu res, ningú en treu res, i estem aquí uh, portant a, a, un expedient una altra vegada, i vés a saber què passarà. No? Uh, suposo, pregunto també, com vaig preguntar a la informativa, si el govern la pot respondre a la pregunta, si ho trobem a fer igual és perquè sabem que hi ha algú que estigui interessat. Francisco García considera que com es planteja aquest establiment no generaria negoci. El preu del contracte és elevadíssim i més si tenim en compte que no es tracta d'un bar normal i corrent que estigui al carrer com els, com els altres. Això fa que qui vulgui optar a, a explotar aquest negoci no vegi clar que amortitzi els seus diners i faci caixa. Eh, senyors del govern, és que som com a mínim 55.000 euros a IVA I estem parlant de quasi 10, 10 milions de les antigues pessetes, Molts diners per un bar que no és clar que generi negoci. Des del govern es diu que hi ha persones interessades en aquest bar-restaurant i que el preu del lloguer és raonable. El primer, el senyor Eduard, eh, va veure dues persones interessades. Una persona va portar la documentació però dos, dos dies després del termini. Per tant, entenem, i entenem que aquesta vegada eh, també us ho portarà. I l'altra persona que està interessada però no va poder portar tota la documentació. En quant al senyor Francisco, eh, amb un lloguer de 380 euros al mes, em sembla que tampoc és que, que, sigui, que, que surt a la licitació. A 10 anys no crec que sigui tampoc una, un lloguer massa massa gran, com, com vostè diu, per no, no sigui rentable, en aquest sentit. Eh, amb, com, com en tots els negocis, eh, una part important també és com es planteja la persona que pugui ser adjudicatària de portar el seu negoci. Esquerra considera que cal canviar el model i no inserir aquest bar-restaurant a la lògica de mercat això, que és lògica de mercat, és evident que és, un fracàs. No? Li posis 380 euros com li posis 200. Si anem amb lògiques de negoci, no sortirà bé. I el que aquest grup municipal demana és que sortim d'aquest esquema mental amb el bar de la de Sobrera i anem a obrir una altra cosa. Sí, si a la tercera, perquè el Roger rectificava la segona, a la tercera vegada no, no es surt bé. O sigui, que no ens portin d'aquí un parell de mesos un altre cop aquest expedient tal i com està ara. D'acord? Gràcies. L'objectiu d'aquest bar, segons el govern, és dinamitzar encara més la vida a la Federació Obrera.